No sé, Josep, però a mi amb aquest boli de BTV no em surt això de rebobinar el caset. És que em sembla que era un bolívic, eh? Bueno, de totes maneres, o sigui, era un bolívic, però això és un format ja molt caduc, aquest, eh? No, aquests estan editats, editats el 2017. Petites discogràfiques com Ultraloc, els Records, encara editen casets. Ah, perfecte. Doncs mira, avui el Dia de la Música parlarem a l'àrtic de casets, de música en directe, de concerts i també de David Bowie. Comencem. Molt bona nit, doncs comencem un nou àrtic avui, Dia Internacional de la Música, amb el Josep Arís, posseït per l'ànima de David Bowie. Amb ell, molt ben acompanyat, visitarem l'exposició sobre el Duc Blanc que tenim al Museu del Disseny. Al programa també hem convidat l'escriptora barcelonina Laia Aguilar, autora de Wolfgang, un llibre amb el que vol trencar estereotips i del que parlarem al nostre sofà vermell. I anirem també a una gala solidària de El Sobrino del Diablo i Prostíbulo Poético, en què el públic general es barreja amb persones invidents. L'objectiu és demostrar que l'art, com l'amor, també és cec. Però abans de tot això, el nostre home del setè art ens parla de les relacions entre cinema i pintura amb motiu de l'escena del film Modi. I told you you could paint fairies on the wall, huh? They're not fairies, they're birds. Well, who told you you could do that, huh? Well, you did. What? You said, make place look all right. I think it looks all right. No pain. Josep, l'enviat molt bona nit. A veure, s'estrena Modi, que és la història d'un artista amb vocació que s'imposa sobre qualsevol altra cosa. Bé, així ens ho explica la pel·lícula. Maud Lewis, aquesta pintora nascuda a Nova Escòcia, que patia una artritis reumatoide i per això anava encongida i geperuda. Sí. I has vist aquestes imatges, no? Com li costava traginar aquesta olla gegantina del sopar que portava. I tot i la malaltia, tenia tanta força interior, diu el missatge de la pel·li, que no li sabia greu agafar el pinzell i deixar que el traç la portés cap a aquests mons imaginats. Escolta'm, què en sabem de la pintura de Maud Lewis? Bé, jo crec que es podria considerar una mena de versió canadenca de Frida Kahlo, una pintora folk amb un univers potser una mica més naïf, perquè ella bàsicament feia paisatges, feia flors, feia caps de gat, i tot i això va crear una mena d'espai colorista que feia de contrapès cap a la tragèdia personal que va patir. A tu què t'ha semblat la pel·lícula? Ja pots intuir que poc memorable, és d'aquells biopics típics, que el que volen és una mica tocar la fibra sensible del públic, i això que té un repartiment de luxe encapçalat per Sally Hawkins i Ethan Hawke. Però la part positiva de tot plegat és que veure Modi m'ha portat a reflexionar sobre les relacions entre el cinema i la pintura, i tot seguit us mostraré una sèrie de pel·lícules que han entrat en les esferes plàstiques. I dius, Josep, que de totes aquestes pel·lícules n'hi ha una que és molt important. Exacte, i de seguida veuràs per què, però primer veurem unes imatges. Això és de Jacques Rivette, La vella mentirosa. No! Ça vous regarde pas. Mais pourquoi vous avez bougé le geste, le regard, c'était là, juste là. I aquí trobem el gran Michel Piccoli en el paper d'un pintor ja d'edat una mica provecta, retirat en un gran castell de la Provença que té aquesta atmosfera així com diàfana, tan reposada. I amb la seva musa de pell blanca intenta dur a terme un repte impossible, que és que ell vol pintar un quadre que sigui la màxima expressió de la vida. Un quadre tan perfecte que fins i tot sembli que respira. Però escolta'm, això com es concreta? Mira, t'ho explicaré, si et sembla, amb una referència literària, perquè La vella mentirosa està inspirada en un relat d'Honoré de Balzac molt important, molt breu, i que vull que avui tothom recordi per sempre més. Es titula L'obra mestra desconeguda, i aquí Balzac va crear el personatge de Fraunhofer, que és un pintor que vivia en un estudi de París, en un taller completament retirat dels cercles artístics, perquè ell el que volia era aconseguir fer l'obra d'art total. Una obra d'art, deia, on hi hagués un cos que tremolés, uns pulmons que s'inflessin i es desinflessin, i una sang en procés d'ebullició per sota de la pell, donant tonalitats a una mena de vida
dins del llenç. I llavors Rivet recupera aquesta mateixa idea, no entenc? Rivet recupera la idea, tant és així que el personatge d'en Piccoli es diu Frankhofer, igual que el personatge de Balzac, un nom que jo crec que ja és un mite dins de la història de l'art i que té un gran seguidor en els nostres temps, com és Antonio López, un pintor que veiem treballant a El sol del membrillo. ¿No sabes qué bonito era, eh? Cómo se doraban las frutas. Era una cosa tan bonita. Ya. Ya, es que la época no te va a favorecer para hacer eso. Bueno, yo lo voy a intentar. Porque yo creo que tengo que pintar el sol. Porque así es una... Dirigit per Víctor Erice, cineasta de pel·lícules com El espíritu de la colmena, aquí veiem Antonio López, un pintor realista, estudiant un arbre que hi ha al seu jardí. Primer de tot, es dedica a mesurar de quina manera la llum del sol daura les fulles de la part més alta de l'arbre. Després va creant un sistema de càlculs molt complex per analitzar com el pes de cadascun dels codonys fa cedir les branques de l'arbre. I al final t'adones que el que està intentant no és fer una plasmació d'un element botànic, sinó traslladar una experiència temporal en la superfície bidimensional d'aquesta tela que té muntada sobre del seu cavallet. Clar, és una imatge a través del temps, que és això el que fa el cinema, no? Exactament, molt ben explicat. De fet, a continuació et porto un exemple que clarament ens demostra això que acabes de dir. És el començament d'una pel·lícula de Jean-Luc Godard que es titula Passion. C'est pas un mensonge, mais quelque chose d'imaginé. Qui n'est jamais l'exacte vérité, qui n'est pas non plus son contraire, mais qui dans tous les cas est séparé du réel extérieur par les à peu près profondément calculés de la vraisemblance. Has identificat que aquesta escena és la ronda de nit de Rembrandt, un oli de grans dimensions que hi ha penjat en una paret del Rijksmuseu d'Amsterdam. A Passion, Godard jugava a recrear algunes pintures famoses de la història de l'art, imitava els vestuaris, concebia els mateixos punts de llum perquè el clima fos exactament el mateix i, a més, introduïa el moviment, allò que en francès s'anomena un tableau vivant. Explica'm una mica més aquesta idea de tableau vivant. Tableau vivant és literalment un quadre que està viu, no? Un quadre que de per perd aquest estat d'imatge congelada de la pintura, no? I s'activa i cobra moviment. Això ho podríem trobar, per exemple, en les arts escèniques, en el teatre, en la dansa, però sobretot el cinema ho ha explorat moltíssim. A més, amb un avantatge afegit, que és que tenim una càmera que pot introduir-se dins de la composició i mostrar-nos en les distàncies curtes, és a dir, aquests primers plans, per exemple, dels soldats de la ronda que veiem fa uns segons. Clar, és que la idea d'introduir-nos a dins d'un quadre és molt temptadora. De fet, és una fantasia meravellosa i creu-me que és possible. Ja ens ho va demostrar el cineasta japonès Akira Kurosawa en els seus somnis quan un dels personatges es va ficar dins d'un quadre de Vincent van Gogh. Josep, abans es deies que la càmera ens pot ensenyar l'art de les distàncies curtes. Exactament, i aquí més que mai, en aquest breu episodi de la pel·lícula Somnis, una mena de pel·lícula mosaic, teníem un turista que era abduït per un quadre de Van Gogh i de sobte es perdia per aquest món de pinzellades expressionistes tan rabioses, una mica de la mateixa manera que Alicia es va ficar a l'altre costat del mirall i va descobrir el món de les meravelles. Clar, que deu ser la millor manera, no?, de conèixer un artista a fons. Clar, això és una cosa que m'he anat plantejant molt profundament aquests dies de recerca, no?, mentre em preparava per venir aquí avui, reflexionar de quina manera podem arribar a tenir una lliçó perfecta sobre la matèria de l'art. I és per això que ara voldria acabar amb tres pel·lícules, amb tres biòpics que a mi em semblen prou dignes sobre tres pintors. I ja que veníem d'un quadre de Van Gogh, ara passarem al boig del pèl roig. I want to make clear that these people, sitting round a meal of potatoes in the evening, have turned the soil with the very hands they put in the dish, that they have honestly earned their food. I want to paint something that smells of bacon smoke and steam,
Something that's the good dark color of our Dutch earth. I això que anem sentint a Nov és una de les cartes llegida textualment que Van Gogh va escriure al seu germà Theo quan pintava aquests camperols que menjaven les patates bullint al voltant de la taula sota aquesta mena de llum d'oli que els donava una mica de claror en la foscor, en aquest ambient tan borrascós. És molt bonic perquè jo crec que en aquesta carta hi ha una mena de declaració d'intencions que ve perfecta amb el que explicàvem fa una estona. Ell el que volia és que el quadre no fos una simple escena costumista, sinó sobretot que es notés que les mans d'aquests personatges tenien l'esforç imprès d'haver estat llaurant la terra durant tot el dia. La segona, va. La segona, aquí trobem a Ed Harris fent de Jackson Pollock. Soroll i fúria en estat màxim. No sé si mai t'havies preguntat com era el taller de Jackson Pollock, però aquí jo crec que en tens una reproducció bastant fidedigna. Ja ho saps, l'artista que va crear el dripping, aquest art d'escriptura automàtica que consisteix en sucar el pinzell ben a fons i deixar que vagi creant unes figures més o menys aleatòries per sobre de la tela que es van trenant en una visió còsmica pictòrica total. La pel·lícula també explicava la part més tèrbola del personatge, no? Les seves experiències amb l'alcohol, aquest vessant més colèric, i també aquests episodis una mica més lúbrics en què deien que Pollock es masturbava sobre dels seus quadres i bona part del que hi havia no era només pintura, sinó també el resultat de la seva ejaculació. Molt bé, molt bonic. Acabem amb la Frida Kahlo? Amb la Frida Kahlo, exactament, barrejada amb la veu talòrica de Chabela Vargas en el moment exacte en què van assassinar a Trotsky. Recordem aquestes imatges. Sí, que te quiero, quieres, llorona, quieres que te quiera más. Si ya te he dado la vida, llorona, ¿qué más quieres? ¿Quieres más? I així és com Trotsky mor executat amb aquest cop de bastó, aquesta garrotada sobre el cap que deixa caure la sang a sobre del que està escrivint. I tot això connecta amb aquest quadre famós de les dues Frides que estan lligades com germanes siameses per una mena d'artèria sanguinolenta que surt del cos d'una i va parar cap a l'altra, que a sobre té unes tisores obertes a sobre de les faldilles. Jo no sóc superfan d'aquesta pel·lícula, he de dir, però també confesso que Salma Hayek va fer un molt bon paper i crec que és una experiència molt completa dins de l'univers d'aquesta artista, que jo crec que acaba de fer la volta, no? Començàvem amb Modi, doncs ara acabem amb Frida Kahlo, una altra artista femenina. Gràcies, Josep de l'Envies. Que vagi molt bé. Vinga, nosaltres ara deixem que s'assequi la pintura del cinema i anem fins a una de les exposicions de l'any de la ciutat. Potser creieu que ja s'ha dit tot, de Bowie Is, però en Josep París ara té molt més per explicar-nos. Todos los raros fuimos al concierto del gran telepata de Dublín. Media hora antes invadimos el metro. Yo iba obligado y tú en éxtasis. Y tanto estaba 8 como 80. Josep, bona nit. Clar, vens molt musical perquè avui celebrem el Dia de la Música. Venim amb música. Pots continuar, si vols. Podria continuar a parlar, em sembla que seria molt complicat. Però volíem portar una mica de música al Plató de l'Àrtic, igual com ara mateix hi ha molta música també a la ciutat de Barcelona, perquè ara podem gaudir de concerts a la Fabra i Cots. Van començar des de les 12 del migdia, també hi ha hagut debats sobre el sector de la música. També a la plaça de les Glòries, concert de Raül Refri i de Rosalia. I ara mateix a la platja, des de les 9, el concert de l'Orquestra de Barcelona i Nacional de Catalunya, que podem veure a la platja del Barcelona. Clar, és que el bon temps convida a sortir de casa i anar a escoltar música, però a Barcelona també tenim sales de concerts molt emblemàtiques. I t'he preparat unes dades per parlar Dia de la Música sobre aquest sector professional. Parlant de les sales de concerts, 60 a tota Catalunya. Sí. I només a la ciutat de Barcelona tenim 34 sales, molt diferents, perquè tenim sales de petit format, com pot ser l'Eli Gobal, però tenim sales molt més grans, com pot ser el Resmadàs. I parlant del sector més concret, Teatre Principal i l'Arco de la Virgen, dues sales que han tancat. 16 botigues de discos, també veig a Barcelona. De sales noves, com anem?
Aquestes són les dues sales que han tancat, sales que han obert en els últims mesos. Una d'elles és la New Underground, una altra sala és la Nota 79. Són dues sales que obren, dues sales que tanquen. És un sector que en els últims anys havia baixat molt per la crisi. Doncs el 2016 va augmentar el nombre de concerts un 20% i sembla que el 2017 segueixen augmentant el nombre de concerts. Escolta'm, anar a concerts està molt bé, eh? Però també està bé comprar música, no? Comprar CDs, comprar vinils o comprar cassets. Cassets que són reeditats aquest 2017, encara reediten cassets, en aquest cas alguns d'ells reeditats pel segell d'Ultra Local Records, sí. I és una de les botigues d'aquestes 16 botigues que hi ha a la ciutat de Barcelona, botigues en les quals pots comprar discos, cassets, etc. I són algunes que ja tenen els seus anys, que tenen uns 5 anys com té Ultra Local, d'altres botigues que tanquen. Aquest dijous justament tanca una botiga, és la botiga... Exactament, el Dead Moon tanca aquest dijous i una altra botiga que obri els últims mesos és Decibel. Escolta'm, hi ha tanta música a Barcelona que fins i tot entra als museus. Tens raó, perquè ara mateix hi ha l'exposició de David Bowie. Exposició que la ciutat de Barcelona és la 10a ciutat que podem veure, és a dir, ha viatjat pràcticament per tot el món. Exposició que han vist pràcticament uns 2 milions de persones a tot el món i des de que es va inaugurar el 25 de maig fins ara l'han vist ja 30.000 persones a Barcelona. Molt bé, va, endinsem-nos, doncs, en l'univers de Bowie. David Bowie is 300 objectes que podem veure ara mateix al Museu del Disseny sobre una icona del segle XX. Podem veure els objectes i també podem escoltar la seva música. The title of the exhibition, David Bowie is both a statement. David Bowie, even though he's no longer with us in life, his influence is all around us. But it's also an unfinished sentence. David Bowie is one of the world's greatest performers. He was a great human being, but I think what's most important is what he always said, don't follow me, discover what's in your heart, what your creativity is, and go and do it despite what people tell you. A l'exposició també podem trobar moments concrets de la vida de David Bowie, com per exemple quan va marxar de Los Angeles el 1977, va arribar a Berlín per viure amb Iggy Pop. Aquestes són les claus del seu pis i també va ser l'any en què va escriure una de les lletres més importants de la seva carrera, Heroes. Oh, we can be heroes just for one day. At the heart of David's success, I think there were three things. One was that he was a great collaborator. He got the best people at the time to work with him. The second thing was really, really ambitious and hard-working. We always had this idea of pop stars sitting around drinking champagne and not doing anything. David was a workaholic. He kept pushing and pushing and pushing. But the third thing is he had this extraordinary imagination and curiosity. He was always looking at new ideas, trying to think how to put things together, and he never sat still. He was always moving on. It's a god-awful small affair. Si ens pots explicar què és per tu David Bowie. David Bowie is... Uf, David Bowie is... Són masses coses que no es poden resumir en una frase, t'he posat molt difícil la primera pregunta. És el que anava a dir, David Bowie són moltes coses. Precisament crec que aquesta és una de les gràcies, no, del David Bowie. Era un músic, però que va treballar moltíssimes disciplines al voltant de la música. No? Una part del que sempre s'ha dit és aquest artista camaleònic, no? És a dir, que ell mateix sí. Es podia reinventar una vegada rere una altra. No, ell, d'alguna manera, amb aquests personatges que creava i tot aquest món fantàstic que ell creava, d'alguna manera crec que venia a dir, podem ser el que nosaltres vulguem, no? Podem arribar tan lluny com la nostra imaginació ens permeti, no? I una de les vessants que tenia per transformar-se i per convertir-se en el que ell volgués ser són els vestits, que n'hi ha molts durant l'exposició. No sé si hi ha algun que crida l'atenció de tots els que has vist fins ara. Tots. De moment, el que he passejat, tots em criden l'atenció perquè tots els conec bastant bé, no? Però, per exemple, aquests dos que tenim aquí, el videoclip d'Ashes to Ashes i el de Blue Jeans. Clar, recordo de petitet estar davant de la tele i veure el videoclip de Blue Jeans no sé quantes vegades, no? I em quedava fascinat amb el maquillatge, els moviments que tenia, com tirava com una mena de tela d'aranyes. És una persona que mai deixi indiferent. Fins i tot aquesta part t'ha influenciat. Molt. També tant la part musical com ara que parlem de la moda, també és la moda que ha influenciat molts artistes. Sí. Inclús a mi, crec que inclús sexualment em va arribar a influenciar, no? Aquesta ambigüetat seva. Jo vaig tenir un moment d'ambigüetat, de búsqueda, aquest jugar amb la teva part masculina i la teva part femenina, deixar que a vegades la femenina es desbordés i es minimitzés la masculina. I jo no lo sabia,
llenas todo mi ser de alegría. El primer instrument que va aprendre a tocar era un saxo, però el que li va interessar molt ràpid i fins i tot va aprendre de forma autodidacta era tocar la guitarra. El saxo per un compositor no és un gran instrument, perquè si estàs per un autor de cançons, si estàs tocant el saxo no pots cantar això, no? És millor tenir un instrument harmònic. De fet, si tu escoltes Ziggy Stardust, per exemple, o Lady Stardust, veus que hi ha, fins i tot hi ha errors, perquè no és un gran instrumentista. Doncs per algú que sap tan exactament algunes de les històries de la vida de David Bowie, què significa trobar la guitarra amb la que va començar, perquè és la guitarra és l'objecte, però a més amb la guitarra que va tocar Space Oddity. Sí, amb la que, segurament amb la que devia escriure la cançó. Ground control to Major Tom. No m'esperava que fos una guitarra de 12 cordes. M'ha sorprès això. Pel que he vist, aquest model era un model que havia fet servir George Harrison i Bowie era fan dels Beatles. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. Això és el que serà David Bowie d'aquí 100 anys, d'aquí 300 anys. Aquesta és l'obra de Bowie, o sigui, els podran veure vídeos de com anava vestit i dels concerts i tot això, però això és el que ha deixat gravat i és una obra espectacular. This is Major Tom to ground control. Josep, fins quan podem veure aquesta exposició? Fins quan tenim temps? Fins al 25 de setembre, exposició que les entrades del dilluns al dijous valen uns 15 euros i del divendres fins al diumenge valen uns 18 euros, i una exposició que tenim encara un parell d'anys. Però escolta'm, que nosaltres regalem entrades aquí a l'Àrtic a través del Facebook, una entrada doble VIP. Que la gent que respongui la pregunta de quina és la seva cançó preferida de David Bowie aconseguirà alguna d'aquestes entrades per veure una exposició que, com dèiem, 10 ciutats a tot el món, però encara no se sap quina serà la propera ciutat. Per tant, podria ser que fos l'última ciutat Barcelona en què es podrà veure aquesta exposició. Ciutat Barcelona, que forma part d'aquest circuit internacional al qual s'ha visitat l'exposició, gairebé 2 milions de persones, 30.000, doncs a veure quantes persones la visiten. Molt fins bé. Que s'acabi. Josep París, moltíssimes gràcies. Que vagi tu, molt Flora. Bé. El dia de la música. Molt bé. Adéu, va. Doncs fins aquí la primera part del programa. Nosaltres ara fem res, una petita pausa, i després tornem amb l'escriptora Laia Aguilar i una gala on és tan important el que es pot veure i escoltar com escoltar sense veure. Fins ara. Doncs una part d'aquest Àrtic que volem començar compartint uns minuts amb la Laia Aguilar. Molt bona nit, Laia, benvinguda a l'Àrtic. Felicitats abans que res pel Premi Carlemany. Crec que és el teu primer premi com a escriptora i a més és un premi especial perquè el jurat el formen nois i noies de 14 a 16 anys, que clar, així d'entrada segurament no tenen allò ni cap coacció, ni cap favoritisme, perquè és com un jurat pur. Exacte, o sigui, hi ha una primera part del jurat que sí que són editors, professors de literatura, etc, i fan com un colador, diguem-ne, i de 50 manuscrits o els que siguin en trien 3 finalistes o 5 finalistes, però aquests finalistes, diguem-ne, que sí que van a parar a instituts de diferents instituts d'Andorra, i són nanos de 14 a 16 anys que trien lliurement, o sigui, fan el que realment a ells els agrada. Clar, i això et deu fer especial il·lusió, no? Perquè això vol dir que el llibre ha connectat molt amb el públic jove, que a vegades és una franja de públic que patim, no? Perquè cada vegada llegeixen menys i, en veritat, són els lectors del futur. Si no comencen ara, malament rai. Totalment, sí. Es veu que els índexs d'audiència fan que a partir dels 12 anys la lectura comença a caure en picat, la qual cosa és com preocupant, i aleshores que pugui enganxar nanos d'aquesta edat i es puguin enganxar a la lectura amb històries que els agraden és fantàstic. No? Tot i així, de dir que la novel·la no és només juvenil, sinó que és, no? Va una mica tots els públics. És crossover, no? Que és aquest concepte d'editorial, però que és una mica novel·la pont. Ara en parlem. Laia, anem a veure un perfil de la teva trajectòria professional. Continuem parlant del llibre, de la feina d'escriptor, de la teva feina també com a guionista, que déu-n'hi-do, totes les sèries que has treballat. Vinga. Gràcies. La Laia Aguilar és una barcelonina que ha fet de l'escriptura una manera de viure i d'entendre la vida. Llicenciada en comunicació audiovisual, de ben jove ja ens va convidar a passejar per un laberint d'ombres o també a fer un passo adelante.
A la televisió, sempre darrere les càmeres i davant la pantalla de l'ordinador, també s'ha declarat tota una infidel i ens ha presentat a un professor de filosofia molt heterodox. I ara la Laia afegeix a la seva galeria de personatges un nen amb nom de geni musical i molta habilitat amb el piano que va guanyar el Premi Carlemany. No descartem que els personatges peculiars i amb molta personalitat acabin sent la seva especialitat. Clar, Laia, això de que has fet de l'escriptura una manera de viure sona una mica frase feta, però déu-n'hi-do perquè portes 20 anys treballant sí. I sempre t'hi has dedicat. Sí, amb alts i baixos, perquè el món del guió televisiu sí. És hi ha moments sí. Que tens molta feina, hi ha moments que en tens molt poca, no? És un món una mica infidel, diguem-ne, tot i que és molt xulo. Però sí que és veritat, perquè si no han estat guions, al final ha estat doncs, fer exactament el sí. Mateix, que és crear històries i personatges, però sí. Amb el món de les novel·les, i això no ho he deixat mai. Literatura guionista i també fent classes a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu sí. Barcelonès, que és un èxit aquesta escola. Han passat ja sí. Més de 15.000 o més de 16.000 o 17.000 alumnes. Clar, malgrat tot, sembla que hi ha moltíssima gent que està apassionada per la lectura i per l'escriptura. Almenys a Barcelona o a Catalunya. Moltíssima gent, sí. Realment és curiós perquè l'escola d'escriptura cada cop va creixent no? A sí, nivell de nombre sí. D'alumnes. Això vol dir que hi ha moltíssima gent que vol escriure. També és veritat que es publica moltíssim. El problema una mica d'aquest país és que es llegeix poc, sí. No? O sigui, costa molt encara que es llegeixi. I un dels problemes és que es llegeix poc des de jovenet, no? I molts d'aquests nanos que dèiem abans que deixen de llegir, més tard no ho recuperen, no? Amb la qual cosa són lectors perduts, que se'n van altres formes d'oci, doncs com Facebooks, Twitters, Instagrams, videojocs, etc, sèries, etc. Ara ens hi posem en el llibre, però abans volia fer-te sí. una pregunta. Com a professora, tu quin diries que és el màxim valor per arribar a ser un bon escriptor? Que és el bagatge, justament, que pots tenir com a lector, és la tècnica, és l'observació, sí. És el talent... Clar, jo crec que hi ha tres coses molt importants. Una d'elles és, diguem-ne, hi ha una part teva de talent propi o de mirada sobre el món, que això, diguem-ne, és intransferible. És això no ho podeu ensenyar? Això no es pot ensenyar. La mirada sobre el món, la teva manera d'expressar-te, etc., crec que això és molt particular de cada persona. Però sí que després hi ha una part importantíssima, que són les tècniques narratives, sí. Doncs estudiar els narradors, com es creen personatges, trama, etc., que tot això s'ensenya, no? I molta gent em sorprèn que encara digui, ostres, però com pot ser que s'ensenyi? Que és que al final és com la música. És un ofici, l'escriptura. T'imagines que agafessis un violí i toquessis sí, el primer dia, clar. O que pintessis meravellosament bé des del primer dia? Doncs clar que s'ensenya. I les tècniques van molt bé en aquest sentit. Hi ha una part que t'ho has dit al principi que és clau, que és les lectures. O sigui, és impossible ser un bon escriptor si no ets un gran lector. Va, doncs vinga, posem-nos en el teu llibre, Wolfgang Extraordinari. Bé, aviam, el protagonista és un nen d'11 anys que té altes capacitats, que té un coeficient intel·lectual de 150, però que a la vegada és un nen, bueno, que emocionalment podríem dir que està per sota, que això ho expliqueu sí. En el llibre, que ho expliques en el llibre, que es diu disincronia, sí, se'n diu. Aquest fet li hem de sumar que perd la mare. Què més podem explicar? A veure, a mi el que m'interessa d'aquest personatge és que té unes grans virtuts. Per una banda és aquest nano amb aquest coeficient intel·lectual tan bèstia, no? Després és aquest nano virtuós de la música, toca com un petit Mozart, d'aquí ve el nom. Sí. És un gran geni en alguns sentits, però d'altra banda és un personatge molt fràgil, molt vulnerable. Sí. T'he de dir que d'entrada no cau massa bé, No, cau fatal. D'entrada dius, és un robot valent. D'entrada molta gent que s'ha enganxat a la novel·la i s'ha llegit fins al final i agrat i tal, molta gent m'ha dit, les primeres pàgines sí. Laia li volia clavar una bufetada, que no l'aguantava. Perquè és un nano que bloqueja tot el que són les emocions, no en vol saber res, i aleshores aquí té un problema, no? És molt intel·ligent a nivell cognitiu, però a nivell emocional és un desastre, i aleshores després entenem que li ha passat alguna cosa greu a aquest nen, no? I això no se sap fins a les últimes pàgines del llibre, i això justifica el comportament que té. Per què has triat la franja d'edat dels 11 anys? He triat la franja... Ni nen ni ets adult, clar, encara. Una mica per això, perquè és una mica el trànsit. També haguéssim pogut ser 12, però 11 també m'anava bé. Deixes una mica de ser un nen, sí, comences sí. L'etapa de l'adolescència i és com aquest moment així una mica fràgil, de desequilibri. I si a sobre li sumàvem doncs, que es moria la mare, que el personatge s'ha anat a viure amb un home desconegut totalment per ell, que és un pare que mai a la vida s'ha volgut ocupar d'ell, etc., doncs era una fragilitat en estat pur, no? Tant per l'edat com per la situació. És un nen, té 11 anys, però jo crec que en realitat tots tenim una mica del personatge, tot i que siguem adults. Ell, per exemple, això, no? La poca tolerància a la frustració, hi ha molts adults que ho tenen, totalment. Els prejudicis, fins i tot els adults en tenim més que els nens. Molts més. Jo crec que tots tenim un punt Wolfgang, diguem-ne, que és un punt de cosa bona o de virtut o d'excel·lència i un punt de fragilitat, de no entendre els altres, de tenir prejudicis, de bloquejar-nos, de no entendre les emocions. Per tant, en el fons, crec que és un personatge que
que tothom hi pot connectar d'una manera o altra, no és un extraterrestre, no? És un personatge molt extrem, fa coses sí. molt extremes, no? Et sobta molt d'entrada, però al final és terriblement humà, com tots nosaltres. T'has hagut de documentar molt? Sobre el tema superdotat, sí, perquè no ho coneixia. Dels nens amb altes capacitats. Sí, sobre el tema superdotat, sí, perquè realment era un món que no coneixia i em feia com cosa ficar la pota en aquest sentit. I sí que vaig documentar-me amb una psicòloga doncs, que havia portat nanos especialment amb altes capacitats. Això de la no tolerància a la frustració és bastant comú, eh? O sigui, sí. no... I en aquest sí, sentit després... Sí, treure 10 sempre. Sí, no? Això em sobtava molt, no? El fet de no ser capaç de disfrutar amb un 9,5, sí. no? Que t'has sentit tan frustrat sí. i tan incapaç. Però sí que hi va haver una mica de documentació del personatge i després vaig decidir fer-lo pianista perquè em veia com incapaç d'haver fet, per exemple, que fos un gran matemàtic o que li interessés la física quàntica, aquest món no me'l coneixia, llavors clar, vaig triar la música... Et toca de prop, també. Em toca més a prop, i, bueno, de petita, bàsicament, sí. i aleshores vaig pensar que m'hi podia sentir còmode en aquest món. Abans m'ho deies, que és un llibre que pot llegir tant nens a partir de 11-12 anys sí. fins a públic adult. Quan escrius sí. no ho penses, no? A qui no. vas dirigit? Jo, d'entrada, escrivia la novel·la que a mi m'agradava i pensava que també m'agradaria llegir-la, diguem-ne. Sí. però no tenia massa idea. Sí que alguna vegada m'havia fet la pregunta d'això, realment a qui va dirigit, sí. a un nano o algú més gran i tal. I aleshores, després del Premi Carlemany, l'editora de columna, la Glòria Gasca, em va dir no, és que és la típica novel·la crossover, no? com tipus El curiós incident del gos a mitjanit, Un monstre en ve veure, sí, aquest tipus de novel·les, que realment van a un públic molt ampli. Se la poden llegir tant des d'algú de 12-13 anys fins a algú molt gran. Laia, et sembla que parlem una mica de la teva feina com a guionista sí. de televisió? Portes el compte de totes les sèries en les que has treballat? No, realment no. No les conto. Sé que n'hi ha algunes que per mi són com molt importants. Per exemple, Infidels. Ah, exacte, aquí volia anar. Va ser una sèrie que... Per què? En quin sentit? No, perquè, a veure, normalment la feina de guionista és... algú ha fet un projecte i aleshores tu entres a treballar sí. dins aquest projecte formant part d'un equip de guionistes sí. i doncs dones tot el que pots de si i treballes amb molta professionalitat, però no acaba de ser la teva història, no, diguem-ne. Vendre la teva pròpia història és complicat. I en el cas d'Infidels vam vendre la nostra pròpia història, entre quatre, la Núria Pereira, l'Eva Baez, el Javier Olivares i jo vam fer la bíblia de la sèrie. La vam vendre primer a Diagonal Televisió, que era la productora, i després a TV3, i va ser una sèrie que vam cuidar i mimar des del primer moment fins a l'últim. Llavors aquesta sí que me la sento molt criatura. Aquesta és molt important per mi. Amb el boom que hi ha hagut de les sèries d'ençà uns anys cap aquí, els guionistes sí. de la televisió us sentiu més respectats? Ostres, costa molt. No, jo amb això de per exemple, haver escrit ara una novel·la, m'adono que es contempla la figura de l'autor en el món de la literatura, sí. no? En canvi... Sí. En el món del guió és una batalla constant. Però potser als Estats Units sí, no? Als Estats Units sí, i allà tenen una indústria i allà el guionista és un pes pesant i ningú ho posa en dubte, però aquí realment hi ha molta invisibilitat en tots els sentits i crec, ostres, que es donés una mica més veu al guionista, que al final és la persona que està creant tot el món, les històries, que coneix els personatges. Jo he estat en moltes sèries que no hem conegut massa directament ni els actors, ni hem pogut parlar massa ni amb direcció, s'ha fet una roda de premsa, ni hem anat, i dius, com pot ser això? Però si treballar tots creant... conjuntament? A veure, depèn de cada sèrie. O cadascú s'encarrega d'unes escenes o d'uns personatges concrets? Depèn també una mica de cada sèrie. Per exemple, en el cas d'Infidels érem quatre i entre els quatre ens ho manegàvem tot, i sí que en el cas d'Infidels, per exemple, hi havia molt contacte amb direcció, molt contacte constant, molt contacte amb producció, també hi va haver contacte amb actors, o sigui, tothom sortia d'allà amb el mateix guió al cap, sí. i la qual cosa jo crec que ajudava molt a que sortís bé el producte final. En d'altres sèries que ha anat com tot per compartiments separats, jo crec que es nota perquè aleshores... al productor li arriba un guió, de vés a saber qui, no? Sí. O a l'actor li arriba un guió... Això no funciona. Jo crec que funciona quan realment es treballa en equip i tothom va a la una. Un dels teus somnis seria treballar, per exemple, per una sèrie d'HBO, Netflix... No estaria malament. Em mires moltes de sèries, tu, o no? Em miro bastant. Sí, a part de fer-ne... Sí. Realment, a vegades penso, ostres, el tema del temps d'oci, o sigui, que és superlimitat a la vida, no tenim gaire temps, no? I jo el divideixo molt entre llibres i sèries. I a vegades veig una sèrie i em sento infidel perquè penso, hauria d'estar llegint una novel·la, no? Però també em tira molt veure una sèrie. D'altra banda, penso, les sèries són fantàstiques, s'estan fent sèries de gran qualitat. Digue'm en una que estiguis veient ara. No sé, ara, per exemple, m'he posat amb aquesta 13 Reasons Why, que ho està patant bastant. Tenia curiositat per veure una mica com era aquesta sèrie i em sembla interessant.
Master of None és una altra de les que he vist fa poc, que és, em sembla una comèdia molt, molt divertida i molt corrent, però bueno, n'he vist moltes de les classes. I d'aquí? D'aquí? Catalanes o espanyoles, a part de les que tu hagis participat, me'n destacaries una que dius, aquesta està molt ben feta. A veure, tampoc en veig moltes d'aquí, de dir la veritat, però realment reconec que per exemple, m'he enganxat bastant a Nit i Dia i penso que està molt ben feta. Vale. Penso que és una molt bona sèrie, sí, sí. Última part de l'entrevista, va, Laia. És un qüestionari que es diu el qüestionari, que el tinc aquí, perdó. Val? Et diré una frase, m'hauràs de respondre amb àrtic si és veritat o amb àrtic si és mentida. I ho argumentem una mica. Jo sé que ja t'ho sabies, això, eh? Ho he vist, ho he vist. La primera, diu així. Quan escrius necessites aïllament total, àrtic o antàrtic? Te la canvio. Quan escrius literatura necessites aïllament total. Antàrtic, o sigui, hauria de ser àrtic, hauria de ser la resposta vàlida, però en realitat és antàrtic perquè és impossible. O sigui, jo, de fet, allò que deia Virginia Woolf de la cambra pròpia en el meu cas ni tan sols es compleix perquè estic en una zona de pas treballant, amb què em passa el nen per allà, el company, el tal, és una mica un merder. Els matins, quan puc estar sola, sí que estic realment tranquil·la escrivint amb el meu, però m'he com anat acostumant a fer diverses interrupcions constants i, a vegades, fins i tot, haver-me'n d'anar de casa meva i desplaçar-me jo físicament i anar o a una biblioteca o fins i tot a un bar, si he anat... És que de manera bastant caòtica que a vegades penso com pot ser, no?, que al final acabi sortint aquí una novel·la i crec que això hi he de posar remei, perquè no pot ser. Quan escrius guions, mai et bases en fets reals, de la teva vida pròxima. Àrtic o antàrtic? Antàrtic, perquè sí que és veritat que sempre hi ha una part que, encara que no siguin fets molt reals que t'han passat a tu en primera persona, però inevitablement sempre vius d'alguna experiència, no? Això ens diu algun amic teu, ostres, aquí es veu claríssimament que aquesta història... No, però això llavors intento precisament que no, no? El que sí que a vegades, per exemple, parteixes d'un punt de partida, no? M'han explicat l'anècdota o sé que a tal personatge li ha passat allò i a partir d'aquí estires. Allò ha estat una experiència real, però a partir d'aquí tu te'n vas i ho passes a la ficció, diguem-ne. Algun dia tornaràs a estudiar piano, àrtic o antàrtic? Jo crec que àrtic m'agradaria, perquè una de les coses bones del Wolfgang és que, tornant una mica al personatge aquest del nen i la seva passió per la música, que aquí la música és molt important, és com el refugi dels seus sentiments, etc., m'he adonat que, ostres, que jo tenia aquesta faceta, que vaig deixar d'obrir d'un dia per l'altre sense massa explicació. Anaves al conservatori? No, jo anava fent classes particulars amb una professora de música meva molt estimada i vaig fer 8 anys de piano, no? Però mai de manera reglamentària havent de passar pel conservatori i res de tot això. Però m'agradava molt i ho gaudia molt, i d'un dia per l'altre aquelles coses de vull fer bàsquet, s'ha acabat tot, i el bàsquet també va durar 4 dies, i la música es va acabar, i ara sí que penso, ostres, que potser seria bonic recuperar-ho. Va, la darrera. Digues. Els teus fills passen més hores davant la tablet que llegint, àrtic o antàrtic? Els teus fills, tens un o dos? Tinc dos fills, la Marina i l'Eric, que és més petit, que té 4, el que té 4 encara no llegeix, la gran no llegeix més que no pas tablet. Molt bé, va, d'aquí, bueno, no sé si se l'ha llegit ja el llibre. Encara no se l'ha llegit, perquè hem quedat que aquest estiu el llegirem juntes, que és una cosa bonica fer entre les dues, i encara no s'ha llegit. Molt bé. Wolfgang, l'extraordinari, el trobem editat per Columna. Moltíssimes gràcies, que hagi molt bé, Laia. Gràcies a vosaltres. Merci. Va, nosaltres ara canviem de tema i parlem d'art, que com l'amor es veu que també és sec. Almenys això defensen els impulsors d'una gala solidària en què el públic general es barreja amb persones invinents. Sobre l'escenari, els protagonistes són l'humor del músic El Sobrino del Diablo i la sensualitat literària del col·lectiu Prostíbulo Poético. Tanquem els ulls. L'Art també sec és un event solidari que es fa per recaptar fons per la Fundació Ramon i Martí per tractaments oftalmològics a l'Àfrica. El més interessant d'un event o d'un acte, potser pensat en major mesura per persones amb discapacitat visual, és que no interfereix de cap de les maneres a la resta de les persones. La línia de la programació també que hem seguit és una miqueta per trencar l'estereotip que acostumem a tenir, no?, contra les persones amb discapacitat, perquè sembla ser que una persona amb discapacitat visual no li pot, sembla ser que no tingui desig sexual, per exemple, o que no pugui riure davant determinades bromes. Bienvenidos al prostíbulo poético, donde lo vulnerable brilla
y es glorificado cada noche. Lo que hacemos son recitales, pero disfrazados de burdel de fantasía, en el que las poetas pueden estar luego a solas con sus clientes y recitar uno de sus poemas al oído o en la intimidad. Vamos a seguir los consejos que nos han dado parte de gente del colectivo a la hora de tratar con personas invidentes. Creo que la gente de WIAC contactaron conmigo básicamente porque soy un artista que funciona muy bien con la gente que no ve, porque no tengo imagen, ¿vale? No verme ayuda mucho. Cuando llegue el día en que me veas morir, te arrepentirás. El valor de les meves cançons està molt en el que expliquen i com ho expliquen. Llavors, en aquest sentit, pels secs, és un espectacle que funciona molt bé. Jo tinc molt públic sec, perquè es poden concentrar molt en les històries que jo explico, que són molt narratives, que tenen, un, com es diu en castellà, un planteamiento nudo y desenlace. Llavors, una persona que no veu les pot seguir perfectament igual. Que la dama de la guadaña está en la ciudad. Everybody singing. Ho, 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 ho. Doncs a nosaltres també ens agrada compartir la cultura. És per això que fem ara les nostres recomanacions àrtiques. Endavant, agenda. La setmana passada es va inaugurar la primera mostra monogràfica a l'estat espanyol dedicada a Alan Sekula. La trajectòria d'aquest artista amb seu a Califòrnia va estar marcada per una crítica als vincles que la fotografia havia mantingut amb l'economia i el treball. A l'exposició titulada Sísif Col·lectiu es mostren els treballs de Sekula sobre l'impacte de l'economia marítima als anys 90 i el nou marc moral imposat pel neoliberalisme. L'artista, que va viure a la Barcelona postolímpica, va incloure la nostra ciutat en els seus estudis sobre la globalització, en els quals també hi havia metròpolis com Los Angeles o Tòquio. La fotografia activista d'Alan Sekula s'exposa a la Fundació Tàpies fins al 25 de setembre. Just because you ask me to let the world call me a fool. La moral i l'ètica trontollen en alguns personatges de Hello High Water, que va ser traduïda aquí amb el títol de Comanxeria. La pel·lícula, dirigida per David Mackenzie, va estar nominada a 4 Oscars, inclòs el de millor guió i millor pel·lícula, tot i que no en va guanyar cap. Jeff Bridges, que també va estar nominat, interpreta un ranger veterà de Texas a punt de la jubilació a qui li encarreguen capturar els responsables d'una sèrie de robatoris. Conflictes socials, responsabilitat familiar i adrenalina conflueixen en aquest film policíac amb aires de western que es pot veure demà a les 10 dins del cicle Cinema a la Fresca de les Cotxeres de Sants. Des de la mateixa Texas i amb una semblança considerable en Jeff Bridges, arriba Kris Kristofferson. El punt àlgid de la carrera cinematogràfica d'aquest últim va ser als anys 70, moment en el qual va guanyar un Globus d'Or per la pel·lícula A Star is Born. Una estrella va néixer aleshores, però tot i que ha anat participant en diverses produccions, amb el temps, Kris Kristofferson ha explorat més el seu vessant com a cantant i compositor. El músic ara acaba de celebrar el seu 80è aniversari amb el disc The Cedar Creek Sessions, que presentarà el proper dilluns a partir de les 10 als Jardins de Pedralbes. Of the raindrops growing soft against the window. Doncs marxem i ho fem amb Arto Lindsay, l'exguitarrista de la històrica banda DNA, ha trencat 13 anys de silenci discogràfic i ha editat Cuidado Madame. Si als 70 era conegut com la persona més perillosa de Nova York, al pas dels anys l'han convertit en un músic de referència, col·laborador d'artistes com Richie Sakamoto, Animal Collective o Cayetano Veloso. Amb la cançó Seu Pai ens acomiadem. Fins demà. Que passeu bona nit. O seu pai era bandido, mas você apareceu. O seu pai era bandido, mas você apareceu.